Benvolguts amics i amigues del Brossa. Hi ha algú per aquí o ja esteu picant i menjant i tirant de beure o... Bueno, doncs presteu atenció. Benvolguts amics i amigues del Brossa. A la videntesa que em permet aquestes imatges per parlar o comunicar-me amb vosaltres, us vull dir i desitjar un bon Nadal. Ho faria també en companyia del meu net, en Roger. Però en Roger està buscant Pokémons i està connectat a una xarxa de no sé què i no surt de la seva habitació. La meva dona també voldria sumar-se, però la meva dona està molt ocupada fotent un polvo al sòtan, un polvo d'aquest verinós per matar les rates que tenim aquí a la caseta. La meva filla, que està en procés de la tercera o quarta separació, també s'afegeix. Ara sembla que la seva vida ja ha canviat i ha trobat, en fi, l'estabilitat, sí, amb un domador del circ reluí. El meu fill Eduard, bueno, amb el seu company Gómez, estan a San Francisco amb un stage de relació de parella i d'intercanvi, és que es tenim que obrir. I la meva secretària, la Conxita, Conxita, ara no és l'hora que estem en directe, també se suma. Em diuen que ara us posaran un vídeo que ha fet el darrer premi Gaudí. Sí, perquè va quedar l'últim, i espero que us agradi. Gràcies i bon Nadal. Sento el fred de la nit i la simbomba fosca. Així el grup d'homes joves que ara passa cantant. Sento el carro dels apis que l'empedrat recolza i els altres que la vencen tots d'adreça al mercat. Els de casa, a la cuina, prop del braser que crema, amb el gas tot encès, han enllestit el gall. Ara esguardo la lluna, que m'apar lluna plena, i ells recullen les plomes i ja enyoren el demà. Demà, posats a la taula, oblidarem els pobres, i tan pobres com són. Jesús ja serà nat. Ens mirarà un moment a l'hora dels postres i després de mirar-nos arrencarà a plorar. Joan Salvat Papasseit.